Golf Costa Brava, a Santa Cristina d'Aro, va ser el marc de la disputa de la final de la tercera lliga del Comitè Juvenil 2015 i també va acollir l'acte del lliurament de premis de totes les competicions organitzades pel Comitè Juvenil de la Federació Catalana de Golf. La Lliga Comitè Juvenil és una de les proves que organitza la Federació Catalana. És una lliga que nosaltres des de la Federació hem inculcat molt amb la modalitat de match play i que era un dels objectius que teníem com a federació perquè realment això tingués èxit. La tercera edició de la competició va arrencar a principis d'any i hi han participat un total de 16 equips de 16 clubs diferents, format per 8 jugadors, cadascun de les categories cadet, infantil, alevins i benjamins. Tinc que estar super satisfet perquè tota la feina que estem fent estan sortint els seus fruits i això ens dona una alegria com federació que realment som l'enveja de tot el que són la Federació Espanyola. Esfuerzo ir arriba y abajo jugando cada una de las competiciones, sobre todo porque se va a diferentes clubes de Cataluña y bueno, requiere bastante tiempo. También hay otras partes de la familia que igual van a jugar a otro lado o se quedan en casa y es duro, pero bueno, mi padre ya lo hizo conmigo y me alegro de repetirlo. La modalitat de joc a la final, que es va jugar en un dia molt fred però solejat, va ser match play, que significa joc perforat. Sí, patim per ells, patim més que quan juguem nosaltres mateixos. Tots són nervis, però bueno, després val la pena. La final, disputada entre els equips de Can Cuiàs Golf i el Club de Golf Costa Brava, va resultar molt emocionant i igualada, i per decidir qui era el guanyador es va haver de recórrer la comptabilització dels apps de cada equip, ja que en finalitzar el joc el marcador enregistrava un empat a 4 punts. Es la primera vez que jugamos en esta competición, después de 3 ediciones, y no ha sido fácil encontrar 2 cadetes, 2 infantiles, 2 alevines y 2 benjamines. Al final lo hemos conseguido, hemos intentado formar el mejor equipo posible y creo que los objetivos han sido muy altos, los que hemos logrado. L'equip de Can Cuiàs Golf es va imposar finalment en el recompte d'apps per 17-9 i això li va donar la victòria final. Pues la verdad es que ha sido muy difícil, porque había unos equipos con un nivel impresionante que yo no me lo esperaba. Buenísimo. A mi el que més m'agrada d'aquesta competició és que si jugues malament i perds, un altre et pot salvar. M'agrada jugar amb companys de la més edat que jo, sí. A mi m'agrada més la competició en equips perquè quan guanyes ho pots celebrar amb tots i quan perds et pots donar suport entre els altres companys. Pues que disfruto con mis amigos, nos reunimos, jugamos, luchamos para conseguir hacerlo mejor. En semifinals, el Can Cuiàs Golf i el Club de Golf Costa Brava havien eliminat a l'equip del Lúmine i el Club de Golf Costa Daurada. En la lluita pel tercer lloc, l'equip del Lúmine es va imposar al de Costa Daurada per 6-2. A mi el que més m'agrada d'aquesta competició és l'emoció que hi ha entre tot l'equip i que és això, que qui perd és igual perquè potser el teu company està guanyant. El que més m'agrada d'aquesta competició és compartir l'alegria amb tots els companys. A mi el que més m'agrada d'aquesta competició és que pots practicar molt bé el match play amb altres persones. Thank you very much. Pel que fa a la final, Can Cuiàs Golf va prendre el relleu com a campió del Reial Club de Golf del Prat, que havia estat el guanyador de les 2 primeres edicions d'aquesta competició.
Abans del lliurament de premis, es va realitzar un divertit mini-torneig de pat entre tots els joves assistents que va anar a càrrec del tècnic de la Federació Catalana de Golf, Francisco Pérez. Els guanyadors del concurs van rebre un pack de boles de golf. Sí, recordo perfectament quan vaig començar a jugar campionats amb la Federació Catalana. Devia tenir 8 o 9 anys i sí, tinc molt bon record de la feina que feia la Federació i de lo bé que m'ho passava jugant campionats de Catalunya i tot això. L'acte de lliurament de premis el va conduir el president Alberto Durán i el vicepresident esportiu de la Federació Catalana de Golf, Roberto Carpintero, junt amb el president del comitè juvenil de la mateixa federació, Agustí Martínez, i la presidenta del comitè de competició del Club de Golf Costa Brava, Juana Samaranch. També va participar en la cerimònia el jugador professional de golf Jordi García Pinto, que va compartir amb els assistents la seva trajectòria com a professional, va explicar diverses anècdotes i va donar alguns consells als joves jugadors. La Federació Catalana de Golf va agrair la seva participació obsequiant-li amb una litografia de la il·lustradora Pilarín Vallès, símbol del que significa el programa Golf a les Escoles, i un xec regal per cortesia de la Roca Village. L'acte va finalitzar amb una xocolatada per a tots els assistents i amb un sorteig que es va dur a terme gràcies al suport dels partners i col·laboradors de la Federació Catalana de Golf, Adidas Golf Tailor Made, Aneto Natural, Kisser Training, La Roca Village, Coca-Cola y Canbec. Para nosotros la Federación Catalana es un gran partner, que trabajamos en el mismo sentido, es decir, intentamos que el golf llegue a la mayor cantidad de gente posible dentro del territorio nacional. La Federación Catalana tiene un gran programa de escuelas de golf.